Són les 8. Vale. Hi ha els gats. Mira'ls. Oh, quina els gats. Que bonic, com està ple, tu. Està ple, eh? I d'aquí ens mullarem els peus. Ves per la terra. Mira la parra que et deia, Joan. Ja, ja, ja. La parra. Sí, sí, no? El Gers. Anem? El Gers. Sí, sí. D'on els deu agafar? No ho sé. Això és per cobrir-la, clar. Pues és d'aquest jardí, d'aquestes cases d'aquí. Què penso? Doncs que aquest poble és bonic, però és molt costerut. El diumenge la Carme diu que cantarà a l'església, que anessis a filmar-la. Ah, vale. Canta òpera, em sembla que em va dir. Sí, sí, sí. Òpera? És polifacètica, aquesta dona. Sí. Però jo vaig fer un primer nivell perquè el volia només per mi. Sí. I me'l poso a nivell puntual, si em desperti mitja nit. Sí, perfecte. O quan em vaig a dormir, sí. Em activo. Sí, molt bé. Així, no? Sí, el xucurrei, xucurrei. Xucurrei, xucurrei. És que fas així i ja es mou, que sí, l'energia és brutal, sí. Eh? Sí, sí, sí. I llavors me'l poso aquí a la vida i després dormir. Tu, és que ets molt sensible. No és una construcció bona, no? Està fet amb fusta. El carabassó, aquesta se'ns... Ahora tenemos unos señores que ya se han hecho socios del casal, que han cogido una casa de estas alzadas de alquiler, que aquí los alquileres no son padres, que son 600 años, claro, es un contrato de 5 años. Pero bueno.
Mira, aquí també, el seguit de menjant. Sí. Goig. Hi ha gent de pelegrines. Juntament els enciams. Aquí és una mica inconvenient anar a comprar, que necessites la cotxe per anar a comprar. Això és un inconvenient. Sí. És un encontre. Està calenta, aquesta? Sí. Però què? A dintre. Oh, està curiosa, eh? Però està calenta, eh?